cap retard, zero turbulències. Àpat, particularment refinat per ser un menú d'una companyia aèria comercial. Servei a bord extremadament amable i atent. Dormida com un liró durant 6 hores. Tan sols queda per passar la feixuga fase de la duana americana i Nova York, que ens pertany. La Chloé i el Paul esperaven molt impacients aquesta estada en una de les seves ciutats predilectes, on desitjaven celebrar una memorable revetlla de cap d'any. La perspectiva d'un New Year's Eve a la Big Apple els agradava molt i els feia sentir plens d'una eufòria gairebé pueril. És excepcional, però per un cop no han hagut de suportar les cues interminables a la duana de l'aeroport, allò que es reserva sovint com a signe d'hospitalitat als viatgers cansats i ansiosos d'arribar el més aviat possible al seu cau. Amb una inhabitual celeritat han passat un rigorós control de passaports i de l'ESTA, així com una captura d'empremtes digitals i la fotografia morfomètrica obligatòria. Tan sols queda recuperar l'equipatge.